La muntanya més important de Catalunya també es pot visitar en un cèntric parc de Barcelona. Aquesta història va passar aquí. Som al Zoo de Barcelona i aquí dins hi ha la muntanya de Montserrat. Des del segle XVIII fins bona part del segle XIX, aquest espai va ser ocupat per la ciutadella militar de Barcelona. En el moment en què s'enderroquen les muralles i aquesta fortalesa de memòria nefasta es dedica a aquest espai, aprofitant l'avinentesa de la primera exposició universal de Barcelona, per dedicar un parc a la ciència i a la natura. En aquest moment s'aprofita per emular un cert tipus de parcs molt populars arreu d'Europa que, entre altres coses, el que feien era fer alguna reproducció d'una muntanya mítica del territori. En el cas de Barcelona era claríssim que, com a cap i casal de Catalunya, la muntanya més mítica de Catalunya era Montserrat, i per això es reprodueix aquesta muntanya. El 24 de setembre de 1892 es va inaugurar aquesta reproducció de Montserrat. Una reproducció que el seu interior és buit, per tant, en aquell moment era una espècie de fita a nivell arquitectònic bastant important. I la gràcia que té és que és una rèplica transitable. Ara mateix podem caminar per l'interior d'aquesta rèplica. No és només una peça que puguem admirar o una espècie de filigrana arquitectònica, sinó que podem anar a través del seu interior i actualment hi ha algunes espècies que podem visitar del Zoo de Barcelona que tenen la seva llar en aquesta reproducció. Aquest no és l'únic accident geogràfic reproduït en aquest parc, perquè també al salt d'aigua es va reproduir en el seu interior una cova. La gràcia d'aquest tipus d'accidents reproduïts és que eren transitables en el seu interior i durant molt de temps això va ser una espècie d'atracció. Què va passar? Que el fet d'integrar-se dins el que seria el Zoo de Barcelona i per tant una zona privada on s'ha d'entrar amb una entrada fa que sigui un lloc bastant desconegut pels barcelonins i moltes vegades si entren aquí no se n'adonen que això és una reproducció de Montserrat, fins al punt que hi ha gent que s'ha pensat que aquesta reproducció de Montserrat simplement ja no existia i havia deixat de ser. El fet de reproduir la muntanya de Montserrat també va ser molt popular no només aquí, sinó arreu de Catalunya. Trobem molts llocs, sobretot antigues masies o fins i tot cases modernes, on s'ha reproduït aquesta muntanya de Montserrat i en especial la Santa Cova, el lloc on es va trobar la Moreneta. Sense anar més lluny, hi ha cases al barri de Sant Antoni o l'antiga masia de Can Rosés, actualment una biblioteca que havia estat una escola, que havien tingut aquesta reproducció. I també, fora de Barcelona, a llocs com el Parc de Torreblanca. Aquest espai, bastant desconegut per la gent de Barcelona mateix, en el seu moment tenia una gran popularitat, fins al punt que Pablo Picasso va dedicar-li 3 quadres que actualment es poden contemplar. Era un lloc de referència pels modernistes, pels artistes i per la gent de cultura d'aquell moment.